algo más que en el bomberos, algo más que en el bomberos, Paco. Te digo que sí. Eso es bombes. Amá que bombes. Pero diuen bomberos. ¿Per qué es diuen bomberos? Che, quiseis a la Porta Verde, che. Ara vinc. Va, ara ve. Per què creo que es diuen bomberos? Perquè bombegen l'aigua pa apagar el foc. Però a veure, en veritat té algo de sentit. A veure, sí, però no això... crec que siga ell. No té que ser això ni de fly, qualsevol però... Qualsevol persona que la seva feina es dediqui a bombejar algo de líquid seria un bombero, també, no? Home, Jordi... però no bombeja prou! Jordi NP, per exemple. És bombejador. Sí, de cum. Si Jordi NPC fuera un personaje de la LOL. Jordi NPC. Jordi NPC. Claro, claro, pues el Charlie, el Siri tenía toda la razón, porque según la definición, la denominación procede del término bomba, ya que era habitual que para apagar un incendio se obtuviera agua de un río o pozo cercano al sitio del hecho a través de una bomba hidráulica. O sea que básicamente sí, porque... Bombecha en la igual, tío. ¿Vos que él diga un bombazo? Informativo. ¿Vos que él diga la materia que sí, un bombazo? Dime un bombazo, suéltalo. ¡Hiroshima! Carlos Sainz acaba de fer primera posició en Fórmula 1. Des de fa no sé quants anys. La primera posició d'un espanyol, des de fa no sé quants exactament, perquè no me'n recorde. Ho ha mirat este matí. Alonso. Conta, sí, conta. Sí, però vamos, bàsicament, Carlos Sainz. El Carlos Sainz Jr., perdón. Porque está el pare que conduce en rallies. El pare es el mítico. Igual que Cañizares y se apoya. Pero vamos, este, el Carlos Sainz, el bo. Bueno, pues que la trefa de casi guanya molt. Bueno, el de Fórmula 1, el xicotet. El bo, pero en la Fórmula 1. L'altre ha donat bons, bueno, un bon moment a Espanya. El millor. Merda, bons moments. El millor. Sempre ha sigut... I encara està ahí, sí, en plan, sí, sí, potser no guanya, però el tio... Sí. Però va intentar guanyar. Li xusca, sí, aprèn. Sí. Bueno, la cosa. Carlos Sainz Jr., moltes gràcies per tornar-nos a aquesta època del 2006, on Fernando Alonso guanyava, feia podios, i ojalà que Melendi el faci una cançó a tu també. El plan era que guanyara Carlos Sainz. Clar, no s'enganyeu. Això era el plan de deberes. Realmente eso ha sido, bueno, también comenté, no sé si vosotros lo sabréis, pero no. Va a haber un accidente de la polla en esta última carrera, en la primera curva de FED. ¿De aquí? Es día Zou, no me acuerdo el primer nombre, pero el apellido era Zou. Zou. En la primera curva es va a enganchar un coche, li se va a volcar y vas a comenzar a derrapar carabay a lo mejor 40 o 50 metros, que asustaba. Y de FED es que va a arribar hasta la valla. I es va clavar entre el hueco, entre els pneumàtics i la valla, per un huequet aixina. Està bé. Sobrevivís. Jo estava ratllant-me per això. Tinguem que aplaudir el gest que va tindre un de seus companys que va abandonar la carrera per ajudar-lo i per socorrer-lo i per avisar tot. Però, ole. Un moment. Cuidado. No puc trompar, és el micrófono. No puc trompar el micrófono. Y hasta ahí salen de la Fórmula 1, porque directamente es que no tienen ni puta idea. No sabes guien, pero es titular. Sinceramente, yo solo sé que en Fórmula 1 guanya aquí queda primer, pero no me sé ni las normas. Y me te... Sí, es complicado. Y que número uno es pole. Complicado, porque ahora lo del... Ahora está lo de la merda esta de... ¿Cómo es día? El turbo ese que tiene, que en verdad no es un turbo, sino que es un alero, una historia de por... Total, es que no tinc ni puta idea de Fórmula 1, no anem a parlar. Ho sentim, però bueno, almenys fem el detall. Però fem el detall. També... No fem com Deportes 4 que paren només de futbol. No, de futbol no. De Madrid. De Madrid. Literal. Que raro. També passem un poquet, perquè anem a passar a un deport que per almenys entenem un poquet més, que és el tenis. Ara mateix està jugant Wimbledon. Este torneig que, com ja sabeu, es juga en Fatalisme. Gespa. Ja en herba. I tenen que anar vestits de blanc, per algun motiu. Gran slam. O sea, clar, m'agradaria dedicar-li un minutet a esta norma, que a mi em pareix molt guapa. És que tots els jugadors que juguen tenen que anar vestits de blanc. Sí, no? Tot de blanc. Sí, i no poden anar en anuncis ahí enormes. Torneo i Vicenco. Marca, millor així, en plan Nike o Adidas, així, xicotet, i tot de blanc. El primo. El niño. Que està molt bé per mantenir la tradició i tot. Jo encara he vist motxilles i camisetes del niño. Pensava que no, però sí, sí. Perdón. Wimbledon. Què ha passat en Wimbledon? Tercer gran slam de la temporada. Sí. Crec que és un gran slam, perdoneu. Això, correcte.
Espera, es que no entenem molt de tenis. No, jo sí que sé. Ah, sí, ho saps. És que m'ho va explicar l'altre dia. Pues això, en el tenis estan els tornejos ATP, que darrere sempre fica com un número. ATP 250, ATP 500, 1000, hasta 5000. Crec que n'hi ha. 5, no 000, sé, no tinc ni puta 5000 n'hi ha poquets. I pues, 5000, 2000, 1500, 750 i 250, crec. Això són els punts que guanya el primer que queda. Vale. I això són pues, tornejos per anar preparant el gran slam. I són pues, con quatre temporades. Primera temporada es juga pista ràpida. No tinc, sincerament, Charlie, no me pregunto pues, a mi perquè no tinc puta idea. Vaig a tema triple. Crec que és del triple. Dura, juguen en pista dura, fins que arriba el gran slam. Quan arriba el gran slam, canvien de superfície. Clar. Terra batuda. Arriba el gran slam, que és Roland Garros, que tots el coneguem per Rafa Nadal, i canvia a herba. I ara estem jugant el gran slam d'herba, que és Wimbledon. Damunt Wimbledon, normalment el que ha sigut sempre el puto amo en herba, normalment ha sigut Federer. Roger Federer, correcte. Però bueno, anem a parlar del que tinguem este any, que tinguem dos representants espanyols. Puc tindre una... que aspiraven a guanyar. Puc dir una aclaració? Sí, així, per així, per aquesta zona, el puto amo en l'herba ha sigut el primo. Bueno, anem a passar del xiste, el xiste de drogues. Correcte. Ja ho sé, total, jo no critico. Qué buenos por ahí, chico. ¿Qué ha pasado en Wimbledon? Dos representantes españoles que tenían, pues uno ha caigut. Una llàstima. Una llàstima perquè la veritat que Carlos Alcaraz, que ara mateix se situa com el king del món. En 20 anys. En 20 anys. 20 anys o d'aneu, o sea, és molt jovenet. I dones, o espanyol però de Múrcia. Múrcia. Un aplauso per a Múrcia! Ole! Gràcies. Ja ha fet prou més que Madrid. Per este país. Carlos Alcaraz, que tots estàvem molt il·lusionats en ells, perquè en els últims tornejos pues, se l'està traguent. Molt bons resultats per ser un tio que té 20 anys. Pociones contra la Arte Gringa. Ha sigut eliminat en octavos de final contra l'italià Jannik Sinner, que molt de nom d'italià tampoc té. Sinner, que té que ser nacionalitzat. Tal qual. Segur. Top 10 ATP. També. Top 10. Ara no, Sinner és bo. Sinner és un nom que se sabe. Li ha tocat la puta que en octavos de final ja li ha tocat uno que li podia fer la mà. Però Djokovic, que no li importa a ningú. No, molt bon torneig també. Ni importa el que ha fet. De l'espanyol. Nadal, per ara, ha guanyat la tercera ronda. Va guanyar la tercera ronda el dissabte contra no sé qui, Sonego. Sonego, italià. Kyrgios, el amado por todos. Ojo, Kyrgios. Kyrgios, per a que es fes una idea, és com Kyrie Irving, també és australiano. És molt tòxic. És molt tòxic. És el més tòxic. És com és l'oveja negra del tenis. És el que sempre està fent bregues, reventant raquetes... Sí, també té molts trickshots, també, com Kyrie Irving. I saca per baix, aquestes coses, que per cert, ho va fer contra Tsitsipas. Per baix? Un partidazo. De les cames. No, no va ser per baix de les cames, crec que va ser només per baix. Crec, no me'n recordo exacte, però sí. Però vamos, que de fet és que li va fer el punt. Però això es veu com un acte de disrespect en el món del tenis. A veure, també està guapo que n'hi hagués un poc de disrespect, eh? Sí, però en el tenis és un deport molt classista. Molt senyorial. Sí, molt senyorial. Entonces, fer aquestes coses no és com en la NBA, que pots celebrar d'una forma i d'una altra, i pot ser més de respecte o menys. Claro. Però en el tenis, tot el que s'inisca de la norma està molt mal vist. I damunt es penalitza, en plan, trencar una raqueta es penalitza. Sí, òbviament. Trencar una raqueta no està permès. Inclús, no si no m'enganyes, tirar la bola al camp de l'altre quan no està jugant el punt també es pot penalitzar perquè almenys es pot considerar com agressió. Per exemple, inciso, així sabeu que Pablo i jo juguem a tenis i estàvem en un club a Sinolleria, pues, en un partit de lliga que estàvem jugant contra el Helios, Don Tillent, que també... ¡Pah! Pijeig. Un jugador que vosaltres conegueu, el xic. El micro. Ah, sí? Vosaltres conegueu el xic, no vaig dir ara el seu nom, però un jugador des que estava en l'equipo es va enfadar i una vegada ha acabat el punt va treballar la raqueta contra la red en tan mala sort que la red va fer algo raro i la raqueta va acabar passant al camp de l'altre, però res, va caure davant de la red però en el camp de l'altre. Ho va veure l'entrenador de l'Ontinyent i va demanar la expulsió de l'equip d'Olleria per agressió, perquè això es considerava agressió.
I van expulsar. Al final no, perquè dius, tio, ha sigut mala sort i ja, okay. És un xavalet que en aquella època que tenia 14 anys, en 14 anys, germà, en qualsevol deport, les venaes, et pot pegar una vena. I més, però, si imagina, estan ahí estos papis mirant-te, tio. Clar, en el futbol, en el bàsquet, que han hagut bregues, ja ho crec. I no ha passat. Veure, dos sí partits de sanció. Sí que ha passat, depèn de bregues. Veure, sí. Home, si diguem la de Pistons contra els Pacers, vale. Claro, okay. Però sí, de pe. Però és que la NBA també són molt de... Buah, si no estic molt còmodo, eh? No agarres el... Bueno, en la NBA també són molt de... És que són molt... Perro ladrador, poco mordedor, eh? Quatre espentaetes, si no es fan els xulets i ja... Sí, jo veig molt per l'espectacle. Jo vull recordar, no sé si l'heu vist, però és històrica, va ser una brega quan Maradona estava jugant en el Barcelona que en res d'espentones ni coses, es van començar a pegar patades i punyades a la cara a tots, entre tots. A Maradona crec que es van suspendre com en 6 mesos o un any, una cosa així. Això va ser lo pitjor que va poder fer per ell. Si pots ficar imatges... Jo crec que de bregues anem a parar de ser un ratet. Encara no estem en això. Clar. O sea, encara no estem peleons. Acabem a part del tenis, diguem que Rafa Nadal contra qui juga. Que si pareguem simpàtics perquè no estàs bé. Rafa Nadal juga ara mateixa, segons el meu rellonge, que són les 7 i... són les 8 menys 20, deuria estar començant el partit contra Botic van de Zans. Sa puta mare. Sansul, un holandès. Botic sa puta mare. Un holandès d'estonteig, estos que juguen ahí. Però que no n'hi ha... No 6-0 per Nadal. Trufes. Que per cert, Nick Kyrgios ha guanyat també els seus octavos de finals i passa els quarts. Que Nick Kyrgios ja feia temps que no passava les rondes... Que no feia res. Que no passava les rondes finals d'un gran slam. Sí. Ah, vale. Crac. Djokovic també està en els quarts de final. Qui? Djokovic, el número 1 del món ara mateix. Sergio. Jo no sé ni qui és. Jo tampoc. Total. No me sona. Fer-la. Norberto Djokovic? Juan Alberto Djokovic? Llavors, volia fer... Ho fiquem després? Norberto. Fem així 20 segons de silenci i fiquem el vídeo. Sí, fiquem el vídeo simplement perquè reaccioneu un moment. Que Pablo ha trobat el vídeo de Maradona. Perquè reaccioneu un moment perquè vegeu el que era en el moment. Què és tu, eh? Contra l'Atleti Bilbao. Per cert. 20 segons de silenci. Anem a parar d'hòsties, no? Brutal, brutal. Balconin, què està passant? Què està passant, Paquito? Paco, para el puto futbol. Obre el puto Twitter. Que ha... no? Part de la nostra vida. És cultura. Ja, fora d'este programa ja el comentem també tot. Sí. Balconin Couture. Per aquest motiu l'hem clavat en la secció de deports, que és una secció que no falla mai. I hem descobert que el balconin és un deport que ens agrada moltíssim. I m'agradaria començar aquesta secció dient que fa 2 setmanes es va donar el primer cas de balconing en Menorca, en la illa de Menorca, des de feia 19 anys. Van ser... 0 casos en 19 anys, sí que és de veres, sí. 0 casos en 19 anys. Hasta que van arribar 2 inglesos, com no? Un turista anglès cae por una cantilada en Ciutadella i se fractura el brazo. Ahí vaig estar jo fa no res. No, Ciutadella és... Ciutadella és la capital de Menorca. Madre mía, tío. I el que jo no entenc és com... és que tienen que trobar la manera de poder superarlos. És impossible. No. No sé. A veure, tinc en compte que els francesos encara no han aparegut en el rànquing. Estan tardant. Millor. I Espanya s'ha clavat en el top 3, eh? Cuidao. I espera, que està el top 2 en casos totals. El que passa és que, clar, així la classificació realment va a partir dels pisos caiguts. Perquè tens que ser més valent. Claro. Correcte. Vull destacar que Colòmbia... Que Colòmbia... Sí, sí. L'últim podcast no estava ni en la classificació. Jo crec que va ser tot del mateix grupet. I de repente va arribar un colombiano con todas sus pelotas, ¿sabes? I es va tirar 5 pisos. Yau. I al top 4. Jo crec que el Twitch anava a entrar al top 4. Sí, volia. Anava a entrar al top 3. Lo que pasa es que també Espanya al tirar-se... Al tindre més casos, clar. Però això anava a clavar-se al top 3 directe perquè... Era un puto cas, tio. 5 pisos... Era un pavo. Iau. 5 pisos d'una. I... Espera, podem... Es va ferir. Espera, podem parlar de Països Baixos? Podem parlar de Països Baixos? Països Baixos va tindre... El pavo li se va ocurrir la idea.
El pavo ese es Michael Jordan en el balcón, tío. Vaya tela, va a entrar y va. Va a entrar, sí, va a entrar para no hacer, para fijarse en el per top. Para hacer historia. Sí, sí, no, sí. Es que no ve. Sí. Yo sé que así acabe, pero acabe por lo alto. Huit pisos, sí, sí, caigut, sí. Una pero, persona. Pero la palma. Sí, no. Sí, la palma, ¿no? Sí. Ya un crick, o sea, es que no me había ni fijado. Hostia. No, sí. Máquina, tío. Desde así le volean. Después vaig a pegar dos chamos per ahí. Desde así le volían enviar a nuestros condoneses a la familia. Merda, yo no tinc res. Si era merescut. Bueno. Cuando el tires de un octavo, creo que eso es lo que. Pero es que eso. Continúo diciendo que puedes seguir el cast de España, que son tres casos, seis pisos, que son dos pisos per persona. Pero porque así no están tan locos. ¿Y dónde está? ¿Dónde está? En el top 3. Tres ferits, vale, pero ninguno mort. Claro. Molt bé. Està bé. Vale. Lesionat, d'ací dos mesos, torna a tenir un altre intento. També, joder, pots fer-te la de Colòmbia, però això és més kamikaze, que és te'n tires cinc i et quedes ferit, que també pots acabar morint. És jugar-se-la. Mira, pel colombiano també és un superman, perquè cinc i sols estar ferit, flipa, eh? Cinc pisos són molts. Así juez, ahora que es el que me es auster. Pero es que también te digo que ni una fina línea entre la cantidad de pisos y si vas a ferirte o vas a matarte. Ahí estás. Entonces tú ahí demuestro que es el mejor. Ni a un punto en el que la cantidad de pisos ya comienza a donar igual. Eso es la hora que te mes aus. Hombre, ahí ya también resistencia física. Bueno, sí, o no tindré res a perdre ja. Per això, podem considerar que el de Països Baixos és el GOAT? Sí, sí, de sí. Moment del deport este. Com li diguem? El MVP d'esta temporada és ell. Però a veure, de Regne Unit uno va votar el sèptim, que crec que és el que es va matar, que ja té que ser puta, eh? El tires des d'un sèptim perquè dius, ja no hi ha ningú tan loco com jo. I de repente ve uno... I de repente ve uno fa, i si s'ha mort, jo també, però almenys li guanyaré. Claro, per lo menos tiré un... I passar de setes. Però és que era això, o sea... O sea, des d'un 8è pis, jo crec que caus a l'aigua i te mors igual. No, sí, sí, o sea, sí. Aterrissen en l'aigua i la palmes a tres, igualment. Anem a, ficant a 3 metres no per... No crec que hi hagi no, molta diferència. És que només ficant a 2 metres i mig per piso, és que te'n vas ja a esto, a 20 metres. A Júpiter. No fa falta que el facis, però 20-25 no, metres... Ara ve en Xiri, que vaig a ver. Que per cert, per a qui vulgui consultar el Twitter, vull dir que fa poc els admins d'este, bueno, la gent que du este compte de Twitter i esta classificació, este gran han tret unes estadístiques. Cuidao. Que són molt, coño, són molt curioses. Si vull copiar una miradeta, ara no anem a comentar-les perquè entre que no anem a ficar-se a explicar lo que és la mediana i tot i xa polla, perquè segur que vosaltres sou millor que vosaltres. Correcte. Veu una miradeta, molt interessants. Moltes comparacions de qui és el que vota, per què... Fica així també altra vegada el compte de Twitter. El compte de Twitter no falla mai. I hasta ahí és el que sabem de la Balcon League. Per ara estem tinguent uns dos casos per setmana, un o dos casos per setmana, que és una bona mitja, sincerament. Una molt bona mitja. Molt bona mitja. Però ha hagut una cosa molt important este fin de setmana que només passa una volta a l'any. Este no. Fa dos. El passat. Bueno, fa dos. Bueno, ara mateixa veres, us dona igual perquè no sou en quan està garbat esto. Ahí está. Garbat. Home, la tia està pensant en ficar baix de cada podcast la fecha. Por el context. Por el context, borreu lo que acaba de dir. Vosaltres sabeu que això és un programa gravant-nos en directe, entonces... Per ara. De moment. De moment. Estem treballant. Per aquest motiu, crec que és... Almenys ficar la fecha de vez en quan. La data. Sí. Almenys... Claro, pues... Per a que puguen... coincidir els aconteciments. Correcte. Bueno, continuem. Doncs, fa dues setmanes el streamer Ibai Llanos de Twitch, conegut per tots, no sé qui és, va organitzar la velada de l'any 2 i van contar, o sea, bueno, a part de que van contar en grans combats, mira, performance es va clavar el xaval, no? O sea, sí. Si el tio ixe ha ideat lo que és tota la velada, en plan de ara passa això, ara passa... Està clar que tiene equipo. Home, té un equipo de, claro. Però la idea l'haurà donat ell. Sí. Al final ell és el que està al davant, jo crec que serà el que diu. Més o menys vull que claro. Siga... Que dirà el sí i el no. Que tire, claro, correcte, i que tire pa ca esto. Vull que... Estava molt guapo, la veritat. Va ser una sobrada. Damunt que és, si no és per ell, artistes com Bizarrap, Duki i Quevedo, que són els que van anar, i Nicki Nicole. Nicki Nicole i, si no i és... Rels B, però Rels B no vull sí. Parlar. Bueno, i si no és per ell, jo estic segur de que aquests artistes no van a un acte així a Barcelona per cantar 5 minuts. Que va. És ell el que du... És que venen de fora. Com,
¿Tuki es mexicano o argentino? Argentino. Argentino. Tuki argentino. Y Bizarrap también. Sí. Hostia puta. Entonces… Si vos paréis, ve, anem a comentar uno por uno els combats de… Yo comentaría estos de la videos, que estén más apuntados. También. Sí, a ver… Es van a apuntar por si acaso. Pueden comentarlo rápidamente. El primer es… A ver, el primer es prou esquipeable. Sinceramente, me cago en volver los dos chavales, pero… Tampoc va haver tanta acció, va ser el primer, molt fred... Primer, si no m'enganya... No sé. Va ser... Molt fred... Quin va ser el primer? Bueno, no. Cito contra Carola. Ah, pues no. A veure, jo vull comentar que contra tot pronòstic va guanyar Spursito. O sea, ningú donava un duro perquè Spursito anava a guanyar. Un fenomeno, tio. O sea, tots havien apostat per Carola perquè 3 o 4 setmanes antes havien eixut uns vídeos d'ell i la penya que boxeava dia, buah, però este tio va fundidíssim. Este tío va a reventarlo, va a matarlo. Pero es que porten boxeando toda la vida. Y bueno, y Spursito va a callar boques, va a ficar a plorar. Yo creo que es de los que más le va a importar. Le va a importar guanyar. Sí, sí, sí. Y al virus, tío, que le va a dedicar a su abuela y todo el rollo. Muy emotivo. Bueno, anem a seguir. Bueno, yo este combat, claro, es que el Chiri y yo, a vegades fent coses. Entonces, pues vamos a apuntar si estos combats que me van a parecer els millors. Més que res perquè el dispositiu de Carota, saps? Carola va estar bé, va passar el plot twist que diu Pablo. Ningú s'ho esperava. Però jo crec que si tenim apuntat els tres més èpics a nivell de hype, a nivell de combat. Perquè els altres, per una cosa o per l'altra, pues, no van acabar siguent tant. Correcte. Perquè han llevat el de Luzu i Lolito perquè Luzu es va lesionar. ¡Yepa! ¡Yepa! Es va lesionar. ¡Ojo Lolito! He vuelto a mi stream. ¡Que ojo Lolito, eh! Els comentaristes estan dient que era dels que millor tècnica tenia de tot el torneig. I ningú donava un duro per ell. Un fenomen. Va baixar, n'hi ha que dir que va baixar més de 20 quilos. Hòstia. Estava flaquet, eh? En 4 o 5 mesos va baixar més de 20 quilos per a la pelea. Però estava flaquet porrero. Lolito, estàs tornant? Vos quedarem altres. Yeah! Lolito, vols vindre? Vols vindre, eh? També tens vindre al programa? A més, si estàs vivint en Andorra, algo de català hauràs tingut que... Segur, mos entens. Segur. Mos entens, segur. Algo sabràs. I també mos entens... Bé, eh? Ah, tu saps com mos entens. Lolito en Fortnite. Bueno, va ser... Bueno, seguim. Comencem en el primer combat que hem considerat com a top 3. Aunque... No estan ordenats, no? Vull dir... Clar... Són tres, que estan tres millors. En teoria estan top 3, però entre el segon i el primer tenim ahí. Però van ficar este top 3 per la importància del segon, també. Dale. Top 3. Virus contra Momo. És que és la fúria argentina contra un tio que portava entrenant dos anys. Brega de gladiadors, directament. Ai, el virus calla. El Momo té molta calle, eh? Ese tio... Conforme rebotava... És argentinos... El pavo este no ha entrenat en un gimnasio. Era això, era pegar-li una a la que veia que li enganxava una, li en pegava 40 més. Sí, tot loco, tot loco. I el tio estava anant lo puto loquíssim. Però virus. I damunt xorrant sang des del primer round. Sí. I no volia acabar, vull dir, no volia parar, volia seguir i seguir. Sí, però el àrbitre va dir. Clar, és que en hemorragia no pots parar. Però el virus, tio, també menuda mole. O sigui, una punyada això a la tua cara. Damunt, el virus aniria amb moltes ganes de redimir-se del combat anterior. De l'any passat contra Déu. Tu eres un tio, un gimbró, tot definit, un cos superaestètic, una tècnica que flipes, un entrenador que tal, i de repente el veu un tio en coleta, en tot el pit ple de pelut, que entra en una cançó que ha composat i de metal... De una estila aixina i va i el pega una palissa. Tal qual. La princesa de YouTube. Un tio que no havia muntat ni una puta foto de com entrenava, que havia estat sempre en la sombra... Pintant putos Warhammers. Havia estat marejant sobre el seu pes hasta l'últim moment. El rotllo fent meme. Anem a deixar de parlar d'este home perquè ja parlarem després. No hem dit ni el seu nom. Vale, perdó. Anem a seguir. El senyor Dios. Virus Momo... És el que dic, combat de perros gladiadors, tal qual, perquè va haver sang, van haver acorralades de pa, d'enganxar-se moltíssim. Van a fer hòsties. Molt bé, virus. Molt bé, virus, també que va dedicar a la següera, com heu dit. Sí, correcte. Molt bé. Però ho soy molt, però és que el que ve ara, tio... El que ve ara, cuidao, eh. És que ningú se ho esperava i me pareix increïble. Me pareix de puta mare. Damunt és, ja, a nivell històric, perquè feia com... No sé quants anys, és que ho van dir ahir en el moment... vaig a tirar-me un triple, 20 anys
que no hi havia un combat de boxeo femení. Hòstia. Home, que no n'hi havia, no, però que no n'hi havia, a lo millor, en ixa, tant, en ixa... Claro, en ixa repercussió. Claro, en ixa repercussió. Siguen de mediàtic. Claro, o sea, a veure, joder, combat de boxeo... Claro, claro, sí, claro, perdón, claro. Segur. Me l'has flipat. Però flipa, però és que eh? El combat de Ari Gameplays contra Paracetamol... Que de fet, va flipar. Però jo me la jugaria a dir que estic quasi segur de que serà un, haurà sigut un dels combats femenins de boxeo més mediàtics de la història. Sí, m'atreviria sí, a dir-ho. Vull dir, tràgicament, vull dir, tràgicament no sí, referim-me... Sí, sí. Hòstia, ole per elles i de puta mare me pareix, però vull dir que n'hi haurà boxeadores que seran molt bones que, i, això, i no sé si es donava pues, el mateix bolo mediàtic pues, per fer que són dones i a lo millor... Pues, quan clar, no interessa això. Tant. Claro, pero hostia, tío, que dos putes streamers, tío, planten ahí a pegarse de guantaes y que donen el espectáculo que van a donar, que era mogollón de gente criticando en plan, "Buah, esto es un insulto al boxeo." Yeah, pues están pegándose de guantaes, tío, con sí, sí. Damunt, o sea, contando que la Paracetamol es pro tanque, en plan contra Ari, porque Ari es chicoteta. Claro. Y que Ari ve de familia de boxeadores. Sí. Ahí en México tenía mucha cultura del boxeo. Entrenaba el seu tío o algo así. ¡Guate, guanches! Tal cual es un... Van eixir, van eixir a tope. Des del segon sí. Van eixir a tope. Vas por el primer combat, porque ese va a ser el segon. Y era para tal, y de repente comienza... Yo vaig ver un meme que era brutal, que era... Primer combat, dos metapots pegant-se. Sí, sí. Y en el segon, Goku y Vegeta. Sí, sí. Yeah. Es que van fer la imatge esta de Goku y Vegeta que es peguen la punya a l'hora. Sí. La van replicar perfectament. Sí, no? Sí, sí. Això és tan interès, molt fàcil de trobar. Perfecte. És que és però... perfecte aquest combat, tio. Que fenomen és. És que van callar moltes boques, tio. Ningú s'esperava sí, que a més que boxeada d'inici professionalitat... I donar sí, inici espectacle, sí, sí. Tio, i que oferen sus huevos. Sí, sí. Que pareixia... Serà que des d'així anem a donar un aplauso a Paracetamol i a Ari. Per... Li van tirar. Cuidado l'aplaudir. Se dieron de madrazos. Per el combat tan espectacular que es van donar, aixeta. També no la van a Ari. Lo mismo. Per conforme vaig en Iniesta, per lo mateix. España. España, no, yo no van a Ari. Sí. Sí, va. Puto, ¿qué pasa? Puto perro flauta. Yo estaba trabajando. Que tú no puedes. No vais bore, jaja. ¿Qué ponen en tu puto DNI, tío? Ahí está. Para ¿sabes qué fijarle en mi DNI? Para hacer amor. Varón. Yo fijarle en mi DNI. ¿Sabes qué fijarle en mi DNI? 4, 3, 2. Bueno. Varón contra Arcano. Va a ser un combate brutal. Sí. Pero. Es que el dios de YouTube ho ha tornat a fer. Sí. També la importància d'aquest combat és que... Va ser com una va marcar un pas d'època. En plan, com algo que ja s'havia quedat darrere i algo que l'ha passat abans. Eh? Sí, vull sí. Dir, uah, molt totxo, tio. El combat de Jagger contra Bustamante, que era es que, el main event. Però és que tu imagina't, o sea, antes del combate, el Bustamante en plan, com intentant-se... Bueno, porque claro, diría Jagger, ¿y este qué collons es? El buscaría por internet, vería sus vídeos. O sea, vosotros se imaginó la reacción que tendría el chaval. Claro. Plan, bueno, el chaval, el hombre. Estaría tocando es... Ibai. ¿Por qué? No, tú imaginas verlo en la parte esta de mamá, ¿para cuándo la cena? Mamá, ¿para cuándo la cena? ¿Para cuándo la cena? Y de repente. Váyale el chiritú. Y de repente. Mala petarda. Perdón. Y de repente. I de repente, en plan, l'abduixen uns aliens, que és ell l'alien damunt. I es comencen a contar la moguda eixa rara que li conten i se'n van. I jo me veig al Bustamante aixina mirant-ho fijament en el PC, en plan, què cojones? Què cojones és on m'estic clavant? On collons m'ha clavat? M'agradaria fer així un parèntesis que el Jagger, 2 hores antes del combat, va muntar a Twitter una foto que estava en el vestuari del Chill. En una colchoneta de playa, tú me estás diciendo ahí, ahora salgo. Tranquilos, ahora salgo. Bueno, sí, Jagger contra Bustamante. O sea, ya no hay, sino que era también brega de fans de Jagger contra dones de 50 años. Correcte, que no sabían aceptar el pas de las nuevas épocas. A ver, realmente todo es que todo el publiquise que tenía la velada anaba en Jagger. Sí, y todo, también te tengo que decir que me va a parecer un gesto muy bonito que va a ser que en la velada van a començar a cantar el nom de Jagger. Però és que després també van a començar a cantar el nom de Bustamante. I em pareix molt bé perquè m'agraçava molt mal que el públic només haguera apoyat a un d'ells, que s'haguera pogut dir... I damunt, també,
hay que aplaudir a Bustamante, el, tío. El valor de Bustamante de clavarse de, en un mes. En un no, mes. No, no, espera, espera, espera. Sonia, que clariro. Bustamante portava boxeant sí, prou anys, 4 o 5 però anys. Però no és el mateix boxeant, això que preparar-se no, per a una competició. Tu per un combat el prepares. Està clar, però de fet, clar, la gent pensava que Bustamante anava a matar a Jagger. Claro, perquè tenia perquè molta Jagger era un random que fa, es va ficar a entrenar l'any passat i estic segur de que pararia d'entrenar hasta que li anunciarien un altre voltor a la claro, balada. Correcte. I Bustamante és un tio que portava fa 4 o 5 anys, ja sabia el que era el boxeo, molta més tècnica. Òbviament que arriba al combat i té que ser una altra història. Però per experiència, Bustamante en teoria tindria que haver-lo desfet. I de repente va pegar el puto Juggernaut. No, però... Clar, un Juggernaut, tio. Jo crec que en ixa prega, en ixa combat, van haver dos factors, que és altura i envergadura. Sí, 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 sí. Vull dir... Jagger se n'anava 20 centímetres d'envergadura de Bustamante. No vale. Se li, Bustamante no se li podia apropar. I claro. Jagger pega super dur, tio. Però és que super dur. Tu damunt veies a Bustamante. I és zurdo, que això també és molt important. Claro. Jagger és boxeador zurdo i això afecta, perquè és més xungo defendre-ho. Sí, però tu veies a Bustamante els colps que pegava, que això eren canyonais, sí, sí, però sí, no sí. Arribava perquè tenia el braç molt curt, a diferència claro. De Jagger, que Jagger pues, al defendre's. Sí, claro, correcte. Que Bustamante també et dic que al principi va ser una puta perquè va començar massa hardcore. Vas començar fort, vas començar amb altres punyades que va... Després estava tot rebentat, tio. Sí. Que no remateixa estamina a un tio de, pues, no sé quan és de Bustamante, però ja... 40. 30. No, no, 30, no 29. 28, 29, 29, 29. Però 30, vaja. 29 i Bustamante 40. Però bueno... Però que també, o sea, un aplauso a Bustamante perquè en un mes s'ha preparat un combat contra una persona que, aunque no haya... boxejat tant entès com ell i ha portat preparant-se per a lluitar contra Jaime Lorente, que en teoria anava a lluitar contra ell. Tio, que és més gran que ell, un puto bicho, tio. Claro, això que un aplauso. Por el amor de esa mujer somos dos hombres con un mismo destino. Ja està, ja ho sabem res més. Pepino, tindríeu que haver dit Pepino. Jo he dit Pepino. Jo he dit Destino, joder. Jo ni me la sabia ja. Talla-li-lo. Això jo faig així un tallet ahí. I també per Ibai, tio, que te l'estàs traguent. Per estar en directe en una plataforma de Twitch d'una persona que fa... Que és que n'hi ha que dir que aquesta persona fa 2 anys estava fent streamings... Era comentarista i estava fent streamings en el seu quarto. Era una webcam. O sea, és que la televisió quants anys està professionalitzant-se? I que així i tot, en els telediaris, dia sí, dia també, tenen fallos igual. Correcte. Que si el reporter este no estava preparat, que si canvien i el tall no ha sigut bé, no sé com o quantos... Voleu que per al pròxim programa portem una secció de fallos de... De bloopers, no? De fallos blooper. De la televisió estèria. Fallos de periodistes, damunt... Va, sí, pa tirar la merda, tio. Els tenen molta fama de cocainòmanos. Bueno, deixeu-vos en comentaris si vos agradaria veure'l. I si no, o deixem algun vídeo també. Sí. Però si avui justament crec que la 1 s'han enganyat i en vez de dir Waterpolo, el periodista, o sea, el periodista ha dit Waterloo. Los jugadores de Waterloo, Waterpolo. Home, i no heu vist la de la d'informatius. No sé quina cadena era, però estaven retransmitint com fora, en fas directe, i al tornar al plató treu de Xina. I això no l'heu vist mai? No. I de repente que fa... Arriba així en plan de... Ja m'has pillat. Que res. Ai. Que pa ells l'important era clavar un titular on la gent que no consumís no consumís Twitch, que és la gent del sector d'edat entre 40 i 70-80 anys... Ho veig ja de forma negativa. Ho veig ja com algo cutre, com algo que no tenen ni puta idea i que la tele és l'únic professional i l'únic que val la pena veure en... Per això, veure com a forma d'entreteniment. I això ho està fent. La que televisió? Missatges de la televisió. Vos queden 4 dies. Però, mira, contats, vos van, vos estan adelantant per l'esquerre i no esteu fent res. YouTube. Ah, no, és de la Sexta. Tele Edgar. És de la Sexta. Que el pavo trau en la notícia de la vela i diu bueno, la velada bate rècords en quantitat i nosaltres los batimos en qualitat. Jo, però on vas? Payaso, que a les 4 del migdia a tu, presentador, Mindundi, t'estan veient 4 gats que ni siquiera estan prestant-li atenció a la tele. A tu el Balduc i a tocar-te. Que el tenen de fondo. A tu el Balduc i a tocar-te. A tu, Piqué. A tu el puto Bizarrap a tocar-te. No. No, a que no. Ja. Peta. Chama. Ah. És que Chama. Si es doneu compte, totes les... O sea, Twitch ha anat passant cada volta per més debates en gent de la indústria clàssica, de la televisió i la ràdio,
per pura envidia, o sea, sí, perquè ara anar passant els per les carres. Sincerament, jo és que d'això, avui en dia, ja ni m'entere. O sea, és que no és algo que me salpique o algo, perquè és que aquests mitjos estan tan puto olvidats, obsoletos, estàs, que és la com... Gent ixa, la gent que en teoria se podrà sentir ofesa per això ja no consumeix aquests mitjos. Entonces, gent que estigui veient això, tindreu més notícies fresques i més reals. Així? Literal. Que en la puta Sexta. I en el vàter del Paz parlant un farlopero. Els farloperos ho saben tot. No. Es pensen que ho saben tot.